Així ha començat el primer dels 5 concerts de la Festa Jove 2013 de Valldoreix. Sobre l'escenari, Malaveiros on the Rocks. Es tracta d'un grup de música valldoreixenc que toca per segona vegada al poble. En un principi feien rumba amb tocs de reggae, però després de deixar la música per un temps han decidit canviar d'estil. S'han passat al rock i diuen que és això el que els ha fet tornar als escenaris. El hacer un nuevo estilo de música, el rock and roll, que en verdad es lo que llevamos mamando desde que somos enanos, y no sé, ha cambiado y ha sido como un bocanada de aire y a fondo otra vez con el proyecto este. El canvi més important que han fet és introduir la bateria, un canvi d'estil que ha fet canviar també el nom del grup, de Malaveiros a Malaveiros on the Rocks, un nom que va sortir, com expliquen, un matí en un parc. Piulo y yo en un parque con varios amigos tocando la guitarra, sí, de una mañana de estas que te saltas la universidad y tal, y parque, guitarra, no sé qué, y entonces, a ver, Piulo tenía unos palos de estos de malabares, un colega empezó a hacer pues malabares tal, y no sé a quién, surgió, pum, pum, malabares, malaveiros, mala tal, los malaveiros, y ahí se quedó. Després d'haver tocat principalment a bars de Barcelona, diuen que estan molt contents de poder fer un concert a la Nau de Cultura de Valldoreix. La verdad es que lo bueno que tenemos este grupo, ¿no?, es el ir pasito a pasito, el poco a poco ir creciendo y empezar pues en un bar que un amigo tiene y tocar que sonaba fatal los instrumentos porque ibas con un amplificador que era enano, un micrófono que tenías que engancharlo con celo, casi con una escoba de pie de micro. Entonces es el pasito a pasito que hemos ido dando poco a poco, pues hasta llegar a un escenario un poco más grande y esperemos que siga la cosa. Un concert on s'interpreten covers, versions de grups com Extremoduro, Platero i Tu o La Fuga, entre d'altres, i un tema propi també que va composar un dels membres del grup, Pablo Casadevall. Tot això davant d'un públic entregat.